Me diuen Manolo, Manuel Jimeno González. Visc a la carretera en Corts, entrar al Cria Real, número 7. Me dedique a l'agricultura, a la terra, agricultura. Treballo encara en l'ACA, el camp, antiguitat. Treballo encara d'antiguitat. Tota la teva família què se dedicava? Tota la meva família, tots han sigut llauradors. Els abuelos, els bisabuelos, mon pare, jo, tots. 4 generacions o 5, tots llauradors. D'on eres tu? De la Fonteta, Jo no? de la Fonteta de Sant Lluís. Molt bé. I antigament, com se treballava la terra? Com ara, se treballa Antigament igual? se treballava en el forcat i en l'ACA, i en la xerua, en la giratòria, en els ganxos, tant a l'hora, se gastava la draga perquè la marxal, sí que això va ser de carro. Condís més l'agricultura que abans o no? Sí, però i a més perquè resulta que hi ha més mitjos per produir, però no se ven, xerro, no se ven. I que ve tot de fora? A pesar de que hi ha més gent, però vas al mercat i te sobra de 3 parts 2, sempre. I això no és... Antes no te sobrava res, i antes se venia primer el rebuig que el bo, perquè era més baratet, i la gent no tenia per comprar i comprava el rebutget. I se treia més diners del rebuig que del bo, en proporció. Tu penses que els supermercats bueno... No, això avui no, avui això volen molt especial, si no, no ho volen, ni donat. Perquè comprar bo no poden vendre-ho quan han de vendre el rebuig, no pot ser. O sigui, que fa mal a l'agricultura, les grans superfícies comercials? Entonces, el rebuig, com no havien diners, el primer que venien sempre era el rebuig. Ta iaia encara ha venut, encara ha venut tomates de rebuig en puesto de bones. Comprava el rebuig i tirava el milloret i que ho venia a preu de bones. Ta iaia, que no és tan vella com tot això. Home, és vella, però 80 anys. Sí, ja tu hi ha algun any. Tinc 84 i ella un any menys, 83. Ara se treballava antigament en les saques, els animals. Minxàvem de les saques, i avui les saques minxen dels amos. La vida ha canviat al revés. En quin sentit? És així la vida, avui. Avui no hi ha mitjos, entonces no hi havia mitjos, i s'anava pues, en el carro, anàvem d'ací a Torrent, allí 3 hores de carro o 4, i després s'aganxàvem el camp, els saperos del camp, i treballàvem al camp, i a la nit movíem per quasi 3 hores, arribàvem a casa a les 10 o a les 11 de la nit, i entonces menjàvem de calent, que tot el dia no menjàvem de calent. Tot el dia no menjàvem de calent, menjàvem a la nit, el que havia. No havia com avui. Movíeu molt matí, no? I a les 3 del matí, 4 movíem, 3 a 4 movíem. I vam anar al fer-se de dia, a treballar, a la nit. Menjàvem el que havia poquet, perquè havia poquet. Quan no ens el portaven a un to de gaes, ens portaven al coixineta del mitjara. I en tot el dia no teníem mitjara, anàvem menjant fruita i el que trobàvem per allí per l'horta. Sí, i a la nit, quan veníem a casa, menjàvem de lo que ens ficaven. I què plantaves tu? Plantava en aquells temps, plantava herba, plantava d'axó, per les vaques, solvo, remolatges, safaròries, el que havia en aquella època. Però teníeu vaques en casa? Teníem vaques, bous, porcs, teníem de tot, un poquet de camanera per poder anar venent i poder menjar. No per viure mal viscut, però vivíem, criàvem la família. A poc criàvem la família com podíem, no com avui. I sí, així anava la vida. Entonces, I després veníeu les coses en el mercat? després anàvem al mercat tots els dies, allà a les 3 movíem, molts dies, anàvem al mercat, la dona se quedava al mercat, i nosaltres d'allí anàvem a Torrent, o a la Quas, quan teníem la terra, per collir i portar-ho a casa, per netejar-ho i arreglar-ho encara aquesta nit. Allà a les 11 o les 12 de la nit, i a les 2 del matí o les 3
ja estàvem en planta altra vegada. I així era la vida d'entonces. La dona que estava en casa i en el mercat? La dona en casa lligant venderia i collint-se-la així en els camps de casa també. O sigui, que la dona també collia en el camp. La dona també ajudava tot el que podia, més que un home en dia. Sí. I vosaltres què fèieu? Nosaltres, pues, arreglar animals, arreglar els porcs, arreglar els bous, entrar a menjar, entrar al cas, en fi, el que feia falta pels animals. I mira, així anava la vida. I com ha canviat la manera de treballar en el camp? Oh, molt. Avui ha canviat molt. Avui en un dia fas més feina que entonces en una setmana, perquè els mitjos no són igual. Els mitjos d'avui són molt bons i els mitjos d'entonces eren molt ruïns, molt fluixos i no n'havien, i no havien mitjos. Auia, a veure d'on havia, no com avui, auia d'ací, d'allà bona, no. De la primera font que havia, no se mirava res. I per a regar, com està? Avui millor o abans? Pues igual com avui, quan te tocava l'auia a regar, te tocava de nit, te tocava de dia, però te tocava moltes vegades més de nit que de dia, entonces, en aquella època. I com pot ser que, per exemple, que ara n'hi ha més mitjos pa plantar? Que com pot ser que avui en dia la gent jove no se dedique tant a l'agricultura com antigament, si n'hi ha més mitjos i és més fàcil? Perquè no pot viure. No pot viure l'agricultura. No, l'agricultura no pot viure. Avui es mor de fam uno de l'agricultura. Perquè el tio Pepe un dia estàvem al mercat i allà al mercat li preguntaven «Che, que tu treballes al camp?» que venia a ajudar-me a mi. I diu, jo no. Diu, però si me pagaren el sueldo que me donen on treballaria al camp. I n'hi hauria algun jove, tots no, n'hi hauria alguns joves que treballarien al camp, avui en dia. Si tingueren per viure com estan treballant. Més veu, més mal, doncs estarien treballant al camp. Molt bé. Aquella s'anava al camp de nit i tornava de nit i no parava ni a menjar. Més els fills. Els fills qui es criava? Els fills que criava... Els fills. La germana i les filles, els germans dels fills. Els més majors criaven els xicotets. Els més majors criaven els xicotets. I tots, i creien, tots creien. No és com no ara. creuen a ningú. Avui no creuen a ningú. Que tots te ficaven els dits de Xina i a la paleta i te pegaven. I en ser casa dos xufes. I que no m'anaves una cosa, un xiquet com el teu, se tornava loco corrent a buscar-ho. I avui se burlen de tots. I així no és la vida. La lluna té moltes coses que és tot, és el tot. La gent avui en dia no fa cas de la lluna ni res, però antigament la lluna era la mare de tot. Quan havia que criar una vaca, si no venia la lluna, el creixent de la fosca, el tirant de la lluna no criava. I després, si feia ràvens, els primers, en creixent, se fan fofos. I si es fa menguant, no se fa cap fofo, ni un. Se fa llecho, però fofos no. I ara tu cries xines el femer, l'estiércol, no? Dient el xina perquè s'entengui millor. L'estiércol, el xines en fosca i se fa l'estiércol se hace harina. Y lo haces en creixente. Però parla'm en valencià, ja jo. Té que ser en valencià. I el fas en creixent i se queda igual, gros igual. I si fas en fosca, se queda farina. La lluna té moltes coses. Ara talles canyes en creixent i se corquen totes. Les talles en menguant i duren 3 o 4 anys i no se corquen gens. La lluna té moltes coses. Que la lluna no sols influeix en la mar, sinó que en l'agricultura també és molt important. L'agricultura, la lluna és la mare de tot. El que passa és que la gent jove avui no mira res, planta quan ha de plantar. Antigament no. Tu ara concebes en el creixent i se fa negrilla. I les cries les segues en menguant i se fan roges i boniques. Una cosa de risa que la gent jove se riu.
I és així, és matemàticament, això no falla. Això és així. Molt bé. A veure, antigament els cultius eren els mateixos que avui en dia? Eren apareguts, però passa que molts cultius ara d'aquells no se venen, perquè quan no se venen no se poden fer. Ara van altres cultius que se venen que entonces no se podien vendre. Com per exemple? Exemple, pues, moltes coses, la lletuga ha canviat, és una altra varietat de la que hi havia entonces. I moltes coses. Hi ha cols són diferents a com eren entonces. Era una altra varietat de cols, avui són més bones que entonces. La varietat que hi ha de col flora. I llombarda també. És una varietat nova que han tret, purificada, l'han treta i sí, és millor, per mitjar i de vista. Avui la gent vol vista, no vol qualitat, vol qualitat, quantitat no. Vol que entre per l'ull, no? Que siga bonico. Que siga bonico. Si no li entra per l'ull no se ven. Ja antes se venia tot, però antes hi havia molta fam i avui n'hi ha molt poqueta. A pesar de que pateix alguna persona patirà, però per regla general, avui se tira molt de que menjar. I així no és la vida.